S'han presentat un total de 22 reclamacions de diferents grups polítics, associacions i particulars, les quals han estat estudiades i analitzades, dialogades amb totes les forces polítiques per tal de buscar un màxim consens possible. I així ja, a la comissió informativa i a les reunions bilaterals amb cadascun dels grups polítics de l'oposició, hem informat de quines al·legacions s'han desestimat perquè no s'ajusten al que disposa la llei d'hisendes locals, quines s'han acceptat, total o parcialment, i quines s'han desestimat per altres motius. Primer de tot, unes paraules de forma, diríem, no? És cert que nosaltres no acostumem mai a usar, que no sigui per plens molt determinats i molt curts, aquestes hores per fer un ple. I el que jo dic és també autocrític, perquè he estat d'acord dels portaveus, de fer un ple a aquesta hora. Jo penso que, en tot cas, hauríem de reflexionar que plens d'aquesta importància, doncs, necessiten hores diferents. I, en tot cas, avui, que a més hi ha al·legacions d'entitats i de persones que no som forces polítiques, penso que estaria bé que poguessin assistir, i hores com aquestes ho dificulten. En tot cas, sempre és bo aprendre dels errors, i és un error compartit, i en tot cas sí que valdria la pena de reflexionar-hi per posteriors vegades. Una altra qüestió, ja no de forma sinó de fons. És a dir, ens trobem preparant un 2012 que serà molt difícil i que per fer els serveis que aquest Ajuntament ha de donar, ha de tenir ingressos. Haurem de ser molt austers. Ho hem estat en anys anteriors, però potser encara ho haurem de ser més. En el ple de pressupostos és quan es voldrà i quan es veurà quina austeritat i què fem amb les inversions i amb els treballs que cada dia, com a servei públic, haurem de fer. Però sols ho podrem fer si tenim uns ingressos adequats. Volgudament, tots hem apostat per una enorme austeritat. Ja sap el senyor alcalde que estem tots d'acord en congelar impostos. I se congela per quarta vegada en aquesta ciutat. Som conscients que hi ha molta gent que té enormes dificultats econòmiques i que, per tant, uns impostos que majoritàriament no són progressius, els que tenim nosaltres, afecten una ampla majoria dels ciutadans. I aquesta és la visió que també hem tingut amb les taxes. Una visió que en alguns temes no és o no ha estat compartida. Sí que he de dir que per part de la regidora i dels serveis tècnics hi ha hagut una bona receptivitat. I penso que això ho celebro, hem pogut discutir, hem pogut parlar, i hi ha hagut una voluntat d'acostament. I diré allò d'acostament que avui celebro més. Quan ahir sortíem a un quart de quatre del seu despatx, un tema que per nosaltres és important, no solament per nosaltres, per altres forces polítiques, que les entitats no tinguessin que pagar per l'ús del sòl i que se li facilités el tràmit, perquè tots compartim, des de punts de vista poder diferents, que hem d'intentar que els tràmits siguin el més senzills pels ciutadans, i més en aquests moments, doncs que a partir de la seva demanda de l'ús sàpiga que ja tindrà la bonificació al 100%. Jo penso que això ho celebrem i és un element que a nosaltres ens portaria a intentar aproximar més posicions, perquè la posició nostra no és un vot en contra per se, tot i que l'oposició sovint es veu obligada a fer això, sinó a acostar posicions. I amb això, doncs ara comentaria dos grans temes en els quals hi ha algunes esmenes que en el ple se podria fer transaccionals. És a dir, és cert que l'al·legació com a tal doncs és una resposta sí o no, però en el ple es podria transaccionar algun element que pogués acostar les nostres posicions. Mirin, nosaltres som coherents amb el que he dit abans, i per tant no fem volar coloms, no creiem que reduint impostos es puguin fer més coses, ni creiem que sigui el moment d'augmentar impostos en aquesta ciutat. I per tant això ens obliga a, en política social o en política mediambiental, veure com podem acabar de perfilar aquestes actuacions. En polítiques mediambientals nosaltres ens hem basat en tres aspectes, però sols marcaré dos, que per mi seria important transaccionar. Un seria el tema de la grua. Ja saben que la mobilitat a la ciutat és complexa. Amb les converses que he tingut amb el responsable de mobilitat hi ha sintonia
en què hem de fer una mobilitat més, més factible i que, per tant, a l'ús de diversos vehicles i d'anar a peu l'hem de fer d'una manera tot molt més fàcil. I en aquest sentit, motocicletes, ciclomotors i especialment bicicletes, penso que és un dels elements per les distàncies més llargues de la ciutat, a part del transport públic, que hem de facilitar. La grua té una voluntat de treure vehicles que estan interrompint doncs, el lliure accés de persones o altres vehicles, no de persones que incompleixen la normativa, perquè per això tenim la multa. I per tant, la multa és la multa. Parlem ara de la grua. Nosaltres pensem que un creixement tan important, un 134%, en aquest cas de ciclomotors, un 76% de promig entre uns i altres, és poc explicable amb les polítiques que vostès, i compartides, espero, amb nosaltres, volem fer sobre la mobilitat sostenible de la ciutat. Per això la meva transaccional seria el 34%. És a dir, si vostès aquí plantegen una puja del 34% de motocicletes, de vehicles, ens sembla que poder estar molt per sota d'un element raonable, doncs que el topall, és a dir, no més allà del 34%. Penso que aquesta és una transaccional fàcil, senzillament no obliga a fer masses estires i arronses, no obliga a fer masses estires i arronses en el document, i permetria i equilibraria que aquest element, jo penso pedagògic, de dir, a veure, hi ha una despesa amb una motocicleta o una biblioteca o amb una bicicleta, doncs no es pot comparar amb una camioneta, amb un camió, amb un cotxe, que aquests sí que poden interrompre al mig d'un pas de vianants o d'un aspecte d'aquest tipus. Evidentment que una bicicleta pot interrompre, doncs, per exemple, una rampa de minusvàlids, és cert, i per tant s'ha de treure, és cert que pot passar, i per tant entenc que algú l'ha de poder treure, però són casos molt simptomàtics i penso que es podrien abordar. Sobre temes mediambientals, jo posaria també un altre tema, els captadors solars. Vostès diuen una cosa que comparteixo, que no pot ser que algú pugui treure beneficis, doncs amb unes esmenes que fem perquè, a veure, s'apaivagui una mica el seu cost. No pot treure beneficis. Però en el mateix text, quan es parla del 50%, i es posa un topall de 300 euros, també es pot posar un altre topall, que sigui un IBI que no pugi més allà de 1.500 euros. S'entén? És a dir, no posar tant el topall dels 300 euros, sinó situar l'IBI, de 1.500 euros que no el paguen les grans fortunes de la ciutat. És a dir, tenim una ciutat amb cases de vegades de 150, de 140, fruit d'herències de pares a fills, on hi havia persones de classe mitja, i que tenen una voluntat de posar captadors solars. No solament per la funció que fa de calentar l'aigua, ara a preus millors que el gasoil o que el gas natural, sinó també per una contribució a la ciutat, a la petjada ecològic i al CO2. És a dir, que a part del que fan per a ells, també fent això, fan una cosa bona pel conjunt de la ciutat. Tenim un pla energètic, tenim unes voluntats de seguir Kyoto, i per tant convindrà que el màxim de gent, ojalà la gent que té més diners, la que té menys, pugui facilitar-se a tots, que la suma de captadors solars que tinguem en els propers 5-10 anys ens permeti arribar a Kyoto. Per tant, aquesta seria una segona transaccional. I a l'aspecte social, una última, però que això té molt a veure amb la meva pròpia experiència. Jo porto molts anys casant, i és una cosa que faig doncs, amb gust. Jo recordo quan el senyor Cedi es va despedir, quan es va despedir momentàniament, ja torna a ser a l'Ajuntament, quan es va despedir va dir una de les coses que m'arreca més és deixar de casar. I jo, sens dubte, quan em despedeixi, perquè tard o d'hora me despediré d'aquest Ajuntament, quan me despedeixi, també serà una de les coses que diré. I sempre comencem amb diverses variables. Comencem dient, ens agrada que els ciutadans no solament vinguin pels temes doncs, obligats, els que ara aprovarem avui faran venir els ciutadans aquí a l'Ajuntament per temes obligats, sinó ens agrada que vinguin també
en una festa i diem, i aquest saló és el saló de plens. Jo penso que aquest retorn de que els ciutadans de Girona no hagin de pagar, els 150 euros, no crec que estimuli a tenir més casaments que a l'Església, que ja els hem passat, no crec que estimuli més, però sí que és un cert retorn moral d'una manera de governar la ciutat que jo penso que podem compartir els 25. M'explico. És un tipus d'actitud que jo penso que seria bo de mantenir. Perquè malgrat tot, és cert que si tiren serpentines i tiren arròs, algú ha de recollir. I no és el regidor, tot i que el regidor ve aquí i no cobra les extres, només faltaria. I això és un cost. Però és un cost no tan elevat, perquè no deixem de fer d'una manera gratuïta. I per tant, jo demanaria que en aquest element, però ja sé que el gerent dirà que no, el gerent, cada cop li veig més que les ulleres semblen una màquina registradora, però penso que si se les treu, veurà que hi ha coses que penso que està bé de fer, que no és una suma enorme. Amb això no construirem el modern, no construirem el modern. Sigui que sigui el que s'hi faci, no el construirem. Però que, en canvi, sí que mantindrem una actitud respecte als ciutadans i ciutadanes de Girona positiu. Jo m'agradaria que aquestes esmenes, que són transaccionals, que són factibles, tinguessin possibilitat de comentar-les amb la regidora i o amb l'alcalde. Moltes gràcies. Petició que ha fet en Joan Olòriz, portaveu d'Iniciativa per Catalunya Verds. Nosaltres entenem que aquest ple avui s'hagi fet a aquesta hora, les circumstàncies ja han obligat, tots hi vam estar d'acord en que era una qüestió circumstancial. No ens agradaria que això sentés cap precedent ni que es convertís en una normalitat de cares a més endavant. Hi ha moltes entitats que han fet esmenes, que voldrien estar presents, però per impossibilitat de combinar amb horaris laborals i familiars, etcètera, etcètera, no han pogut assistir. I una vegada més, doncs, tampoc podem donar la paraula a les entitats i nosaltres volem manifestar una mica el nostre malestar per això i esperem que en propers plens, ben propers, això ja sigui possible. Dit això, doncs, explicaré amb la màxima brevetat possible quina és la postura de la CUP envers aquestes ordenances fiscals, quina serà l'orientació del nostre vot. En primer lloc, m'agradaria deixar clar que des del nostre punt de vista creiem que en aquest procés hi ha hagut un diàleg just per part de l'equip de govern, però no just de justícia, sinó just de poca cosa. Un diàleg més aviat justet. És veritat que hi ha hagut un diàleg, hi ha hagut trobades, però no hi ha hagut negociació. No hi ha hagut negociació i nosaltres creiem que tot això s'ha produït doncs, perquè en la primera part de tot aquest procés, en l'aprovació inicial, ja venia la cosa més o menys pactada, cuinada amb el grup municipal del PP, l'oposició, i per tant doncs, el diàleg a partir d'aquí ha sigut doncs, això, justet. Nosaltres, a partir d'aquella proposta, vam presentar una bateria d'esmenes, més de 20 esmenes, que es basaven principalment en la progressivitat, en la recaptació d'impostos i en la necessitat d'augmentar els nostres ingressos per tal de poder prestar serveis i garantir els drets socials, que del nostre punt de vista, en els temps que corren, és molt important eixamplar-los i que arribin a tothom. Pensem nosaltres que és inevitable que en bona mesura ja la senyora Planes ja ho ha fet, el senyor Olòriz també ho ha fet i estic segur que tothom ho farà, és inevitable fer referències a l'actual context de crisi que estem vivint. Estem parlant d'ordenances fiscals, estem parlant d'economia, estem parlant d'ingressos i per tant estem parlant del que afecta a molta gent. Vivim una situació dramàtica, jo això ja ho he manifestat diverses vegades en aquest ple. Creiem que hi ha raons objectives que avalen això, aquesta afirmació, que vivim una situació dramàtica, ens trobem en un context de crisi generalitzat, hi ha una baixada d'ingressos per part de les administracions, serveis que comencen a perillar, que no es poden prestar, i des del nostre punt de vista hi ha un altre afegitor, que és que hi ha una majoria conservadora a diferents àmbits, en l'àmbit europeu, a Catalunya, en l'àmbit d'Espanya, de l'estat espanyol, i això es tradueix en durs reajustaments i en retallades molt agressives que el que fan és crear més inestabilitat social i més crisi. Però tornant ja a una situació més propera,
Jo, cada dia, quan vinc aquí a l'Ajuntament, faig un recorregut des de casa meva, i a l'itinerari que faig veig coses i parlo amb gent, i el que estic veient ara és molt diferent del que estava veient fa 5-6 anys. Hi ha pobresa. A Girona cada vegada hi ha més pobresa. Ja no és una pobresa oculta, sinó que és cada vegada més visible. Potser es pregunten per què diu això ara el senyor Jordi Navarro. Doncs perquè crec que és bo que els representants municipals escollits pel poble, per la ciutadania, prenguem consciència d'aquest context lamentablement tan trist i tan dramàtic. Però bé, això era només una petita introducció. Ahir la senyora Planes, ens vam reunir amb ella, ens va explicar que havien acceptat algunes de les nostres al·legacions, nosaltres ho celebrem, estem contents per això, però en bona mesura ens preguntava o intentava intuir quin seria el sentit del nostre vot. Bé, nosaltres, com ja he dit al començament, creiem que hi ha hagut un diàleg justet, no vam anar a negociar res, simplement vam anar a escoltar el que havien decidit i el que ens van transmetre, i volem constatar doncs, que no hi ha hagut això, un procés de diàleg i de negociació. És cert que ens diuen que això abans no passava, que abans el tripartit doncs, tirava pel dret i aprovava les al·legacions. Bé, nosaltres no sabem si passava això, en tot cas, la situació actual és la que és i continua havent-hi coses que a nosaltres no ens sembla bé o que creiem que es podrien millorar. Creiem i constatem que hi ha hagut, en aquest cas, un pacte amb el PP i que en bona mesura es consolida una aliança de dretes pel que fa a les ordenances fiscals i probablement per altres coses que vindran en el mandat. I dic això perquè a nosaltres ens donava la sensació que la senyora Planes ahir estava bastant tranquil·la perquè ja sabia que ja comptava amb el vot del PP i el vot d'altres grups doncs, no era tan important. Entrant ja en l'àmbit que ens ocupa, és el sentit de les al·legacions, nosaltres no ens agrada que hi hagi aquest pacte amb les ordenances fiscals amb el PP, com ja es pot imaginar, senyora Veray, cap problema, ho manifestem amb tota normalitat. Les ordenances que nosaltres hem presentat es basen principalment en dos eixos, en potenciar la progressivitat fiscal, perquè creiem que és una de les eines per garantir la cohesió social i sortir de la crisi, i en potenciar les activitats del teixit associatiu i en no posar-li traves. Nosaltres creiem, i no en tenim cap dubte, que qui més té ha de pagar més, i els que estan patint més les conseqüències de la crisi econòmica, doncs no els hem d'ofegar tant. Això vol dir, per exemple, aplicar recàrrecs al 50% de l'IBI als habitatges buits i fer d'una vegada per totes començar-se a plantejar una revisió cadastral que ens ajudi a augmentar ingressos. Hi ha altres municipis que ho han fet i nosaltres pensem que Girona arribarà un moment que ho haurà de fer. Haurem de fer una decisió molt valenta i intentar-ho fer. Creiem que és just que les entitats bancàries paguin en bona mesura, part de la crisi que ells mateixos han creat i per això doncs, estem molt contents que hagin acceptat aquesta esmena per part nostra, perquè tal que les entitats bancàries que disposen de caixers automàtics directes a la via pública, se'ls augmenti la taxa. Creiem que és un mínim pas per anar avançant en aquesta direcció. Però creiem també que les persones perceptores de PIRMI, el jovent, la gent gran i els col·lectius més vulnerables haurien de tenir una bona pila d'exempcions i descomptes a l'hora de pagar segons quins impostos i taxes. Pel que fa a la promoció de l'activitat ciutadana, celebrem que ara la senyora Planes ens hagi dit que s'ho han reconsiderat i pensen suavitzar aquesta taxa. Pensem que les entitats fan una gran tasca, i no se'ls ha de posar cap mena d'impediment. Nosaltres pensem que gravar amb una taxa per fer ús de l'espai públic és perillós. I és cert que aquí hi ha bonificacions, és cert que hi ha convenis amb entitats que no haurien de pagar aquesta taxa, però hi ha escletxes que nosaltres ens fan patir i que no veiem clares. Per això pensem que aquesta taxa s'hauria de retirar completament. Sabem que l'al·legació que no vam fer no anava exactament en aquest sentit, però pensem que les entitats que siguin de fora de Girona, que vulguin realitzar activitats a Girona, no haurien de pagar absolutament res. I també pensem que, per exemple, col·lectius com els Indignats, que no eren cap entitat, clar, ens preguntem, haurien hagut de pagar una taxa també per ocupar la plaça Catalunya durant un parell de mesos? Doncs nosaltres no hi estem d'acord. En fi, creiem que... Ens va dir la senyora Planes que aquí hi havia una mica d'embolic perquè semblava que l'anterior govern sí que tenia aquesta taxa i que l'aplicava en funció o no d'una certa arbitrarietat. Nosaltres no volem tornar a entrar en el debat de si és culpa d'uns, dels altres, dels que hi havia, dels que hi ha ara. Estem en el context que estem i creiem que doncs,
s'ha de treballar amb el present. Després hi ha una qüestió que a nosaltres no ens ha quedat de quedar clara del tot i que tenim una mica de confusió i voldríem veure ja si ara la podem aclarir. I com vam anar a parlar amb vostè? Una de les esmenes que nosaltres presentàvem era que les entitats puguin fer ús d'equipaments municipals, com per exemple el teatre municipal. Perquè pel que nosaltres vam veure, l'ús del teatre municipal amb horaris extres i que no són horaris laborals o convencionals, ascendia, em sembla, que l'ús uns 2.600 euros aproximadament, ara ho dic de memòria, està recollit a la taxa. Llavors, amb el que vostè ens va dir és que això no era així, que nosaltres estàvem equivocats i que les entitats que estiguin inscrites al REM tenen una bonificació del 90%. Llavors, la nostra pregunta és, una entitat de la ciutat de Girona que vulgui utilitzar el teatre municipal només pagarà el 10%, és a dir, 260 euros? És així, és això? Perquè si és així, voldríem que constés en acte i que quedi enregistrat. Llanço la pregunta i queda a l'aire. Bé, per anar ja acabant la meva intervenció, nosaltres som plenament conscients que algunes de les propostes que nosaltres fem són difícils d'aplicar, és veritat. Hi ha un topall que és la legalitat vigent i que això a vegades, doncs, o sovint o sempre, impedeix fer moltes coses. Però pensem que estem vivint una situació excepcional i que davant d'una situació excepcional de vegades doncs, cal fer mesures excepcionals i ser valents i desafiar la llei en benefici dels més febles i en benefici de la cohesió social. Creiem que hi ha altres maneres de sortir de la crisi i d'organitzar l'economia, formes que no siguin tan neoliberals, parlar una mica amb el llenguatge que a nosaltres ens agrada utilitzar, i que s'apliquin altres mesures més justes i més progressives. Però ja veiem, ja tenim clar que vostès han triat l'opció més fàcil, s'han entès amb el PP, amb qui doncs és evident que comparteixen una visió bastant semblant de l'economia i de la societat. És el nostre punt de vista, ho veiem així i ho expressem. Nosaltres creiem que ara és moment de ser ambiciosos i que cal superar la crisi des d'altres perspectives i que imprimir el màxim de progressivitat fiscal en unes ordenances, en unes taxes i ordenances, ens pot ajudar. Malgrat això, nosaltres volem reiterar que agraïm i valorem el fet que vostès hagin estimat algunes de les al·legacions que van presentar. Però per les raons que hem expressat, el nostre sentit, el nostre vot serà, doncs, serà negatiu. Votarem en contra d'aquesta proposta. Moltes gràcies. Nosaltres creiem que són unes bones ordenances fiscals, que són bones pels ciutadans de Girona, que tenen una part en què efectivament en les al·legacions no se n'ha parlat i que el senyor Loritz sí que hi ha fet referència, no, però que per part de la CUP, per exemple, no, i que és molt important, que és tota la part de la congelació dels impostos. Crec que aquesta és possiblement la part més important d'aquestes ordenances fiscals, que un any més es congelen els impostos quan la majoria d'ajuntaments els estan tinguent que pujar per poder tenir més ingressos i poder fer front als serveis que han de donar, en aquest cas l'Ajuntament de Girona, i aquest va ser la gran base amb la qual efectivament Convergència i Unió i el Partit Popular va arribar a un pacte. Jo el veig molt frustrat, senyor Navarro, perquè no van arribar a un pacte amb el seu partit, però bé, sí que hi van arribar amb la meva opció política i per tant això és un pacte. I quan vostè diu que la senyora Planas estava molt tranquil·la ahir, bé, la senyora Planas sap perfectament que el Partit Popular quan dona la seva paraula i arriba a un pacte, doncs la paraula la manté fins al final i no el trenca, i per tant a ningú li sorprèn que avui el meu grup doni suport a aquestes ordenances fiscals, perquè ja ho van fer en la seva aprovació inicial. Però ja li dic, el veig molt frustrat, però tranquil, que en altres coses ja s'entenen amb vostè i ens va quedar clar en el ple de fa 10 dies. Però bé, seguint amb el tema de les ordenances, crec que el tema de la congelació dels impostos és molt important i no se n'ha parlat prou avui. El senyor Loritz deia, nosaltres no creiem que rebaixar impostos ajudi. Bé, nosaltres sí. Nosaltres des del Partit Popular sempre hem defensat que reduir impostos estimula l'economia i per tant en aquest sentit ara ho necessitaríem. Però sent conscients, com ja vaig dir també en el ple de l'aprovació inicial, que aquest és un moment molt complicat i a més per un ajuntament que pugui rebaixar impostos i per tant congelar-los era la millor opció, sí que hem ampliat i així vam arribar a l'acord bonificacions en temes d'impostos, com per exemple l'ampliació de la bonificació de l'IBI per famílies nombroses, que és en aquests moments doncs aquelles mesures que sí que es poden prendre des dels ajuntaments. No podem reduir impostos, però sí que podem bonificar
planificar més i millor, i per tant alhora doncs això fa que ajudem els ciutadans i no els hi pugem la seva pressió fiscal, sinó que els hi rebaixem, perquè vull insistir que la pressió fiscal sobre els ciutadans l'exerceixen els impostos i no les taxes i els preus públics. Els preus públics i les taxes no exerceixen pressió fiscal sobre els ciutadans perquè es paguen en funció dels serveis que un rep, i per tant hi ha serveis que reben tots els ciutadans i altres que no. En relació a les al·legacions que han presentat, la senyora Planes ha fet una intervenció molt extensa, i jo crec que a més és a l'equip de govern, en aquest cas Convergència i Unió, qui li toca contestar, i en ella com a regidora a totes les al·legacions, però sí que nosaltres volíem fer doncs algunes consideracions arrel de les al·legacions rebudes. Unes perquè ens han semblat algunes al·legacions totalment improvisades i precipitades, les quals han estat fetes sense consultar la llei vigent. No tot allò que té a veure amb l'IBI era doncs de rebut que no es podria acceptar, perquè la llei diu molt clar quines bonificacions es poden donar a l'IBI i quines no. Per tant, totes les al·legacions presentades fora d'allò que la llei regula eren esmenes presentades de cara doncs a l'aparador i de cara a quedar bé amb algú, però sapiguem perfectament, si es coneix la llei, que no tenien més recorregut, no perquè no sigui voluntat de l'equip de govern o del Partit Popular que han arribat a un pacte, sinó que és que no podem fer-ho perquè la llei no permet fer-ho. L'altra al·legació que a mi sincerament m'ha sorprès molt és la psicosi, no?, que s'ha creat per part d'algunes forces polítiques a les diferents associacions en relació a l'ocupació del sòl públic en les festes majors. Mirin, jo estic molt contenta de que finalment s'hagi doncs acceptat i es digui que es bonifica el 100%, no només faltaria. Ara bé, jo crec que haver exaltat els ànims de totes les associacions dient que la festa major els costaria 260 euros només l'ocupació del domini públic, de la via, diguéssim, quan això era totalment mentida, perquè d'entrada ja tenien bonificació del 90% i per tant el cost per una associació hagués sigut exactament 26 euros, no 260, perquè totes aquelles associacions que estan inscrites en el REM tenien ja d'entrada una bonificació del 90%. No haver explicat això a les associacions, home, jo crec, sincerament, i no vull ser malpensada, no?, però que s'ha obviat expressament per tal que aquestes associacions presentessin avui al·legacions i vostès tinguessin el discurs que tenen. Escolti, les bonificacions es van posar per algú. Jo crec que una part important també de les ordenances i a l'acord que vam arribar a Convergència i Unió i el Partit Popular era que vam aconseguir regular tot allò que no estava regulat, tot allò que era discrecional, tot allò que depèn de qui anava a demanar i a qui li demanava se li deia que sí, i depèn de qui anava a demanar i a qui li demanava se li deia que no. Crec que aquestes ordenances el que fan és tot el contrari, és dir, escolti, tothom gaudirà de les mateixes bonificacions si té doncs o compleix uns requisits, no? Per tant, escolti, finalment és del 100%, jo crec i considero és una bona notícia, a més doncs ha sigut acceptada i el Partit Popular des del primer moment ha dit que d'acord. Ara bé, jo crec que avui també feia falta que s'expliqués que ja hi havia una bonificació del 90% i fins i tot si l'entitat tenia conveni amb l'Ajuntament ja era exempció total, per tant, del 100%, jo crec que cal especificar que s'ha creat una mica de psicosis i que s'ha volgut enganyar una mica als ciutadans i a les associacions fent-los creure que els costaria molts diners fer la festa major quan ja dic el preu, com a molt, que anava a pagar una entitat que està inscrita al REM eren 26 euros i si a més conveniava amb l'Ajuntament eren ja directament 0 euros. No, no en cap cas 260 euros, que és el que reflecteix les esmenes que han presentat. Jo no m'invento, les esmenes que han presentat diu textualment el dels 260 euros. En relació a altres esmenes que han presentat, miri, jo en relació al senyor Lóriz, que ha tornat a insistir en el tema de les bicicletes i dels ciclomotors i les motocicletes, i la CUP, que no n'ha fet referència, però fins i tot demanaven que les bicicletes puguin aparcar on vulguin i que no se'ls pugui ni endur la grua, no? La CUP arribava fins i tot a demanar això. Escolti, jo crec que hem de ser conseqüents amb les coses que diguem i que hem de ser molt rigorosos. Escolti, pagarà aquell que faci les coses malament. Qui aparqui la bicicleta on l'ha d'aparcar i no molesti a ningú, no pagarà ni grua ni multa. Només pagarà aquell qui no compleix les ordenances que regulen el bon funcionament, la bona convivència de la nostra ciutat. Per tant, escolti, jo crec que fer un cavall de batalla el fet de que s'hagi de pagar grua més increment o menys increment si una bicicleta està mal aparcada, és equivocat totalment el per què serveixen les ordenances
fiscals, perquè només pagarà en relació a la grua aquell qui aparqui malament. Per tant, aquell qui aparca malament, doncs nosaltres considerem que efectivament ha de pagar multa i ha de pagar grua. Per què? Perquè està fent les coses malament. El que aparqui bé i no molesti i faci les coses bé i compleixi les ordenances, aquest no haurà de pagar més del que pagava fins ara, perquè com que no fa les coses malament no pagarà. Per tant, en aquest sentit, creiem com a, que és una mica intentar desvirtuar el que són aquestes ordenances. Un altre tema que feia referència. Miri, a mi el senyor Lari deia com a argument pedagògic. Miri, el pedagògic és educació vial i que fer entendre als ciutadans que s'han de respectar les normes. Això és més pedagògic que dir que no paguin, que no s'incrementi tant la grua. Crec que és més pedagògic explicar que no han d'aparcar malament. I un tema social. Miri, la crisi econòmica que ens està doncs, abordant, que és molt greu, el senyor Navarro deia hem de ser conscients de la situació i tant que en som de conscients de la situació, per això les ordenances que es presenten són les que són i no són unes altres, no. Però clar, quan un és conscient de la situació i de la pobresa que hi ha a la ciutat de Girona, estic d'acord, senyor Navarro, cal fer alguna cosa per sortir de la crisi i una d'aquestes coses és estimular l'economia i els sectors productius i econòmics de la nostra ciutat i per tant després ens sorprèn veure esmenes que van totalment en contra d'això, com són presentades, i senyor Lloris havia de dir, m'ha sorprès molt les seves dues esmenes, dient que aquells comerços i aquelles activitats econòmiques de la ciutat que veuen minvada la seva activitat degut a les grans obres de ciutat que pateixen durant molts mesos o fins i tot durant anys, no puguin gaudir d'una bonificació del 50% amb l'impost de les escombraries o amb el tema dels aparcaments o amb diferents bonificacions que s'han inclòs. Sincerament, jo crec que això és totalment contradictori al que després prediquen. M'ha sorprès molt aquesta esmena, senyor Lloris, li he de dir, m'ha sorprès molt, perquè això no té res a veure amb si Adif ha de pagar indemnitzacions o no les ha de pagar. Adif que pagui el que hagi de pagar i que resolgui les reclamacions que té com a DIF, però l'Ajuntament ha d'ajudar també aquells comerços i aquells negocis que ho estan passant malament. Per tant, li he de dir que m'ha sorprès l'esmena, li dic amb un to molt cordial, simplement. També m'han sorprès altres esmenes de la CUP, i a més després del discurs del senyor Navarro, com vostès demanen que es treguin les bonificacions aquells que volen fer pisos de protecció oficial. Doncs amb què quedem? Hem de fer pisos de protecció oficial? Hem de fer que la gent faci pisos de protecció oficial o no els hem de fer? No, no volem pisos de protecció oficial, no volem donar preus assequibles als ciutadans perquè puguin accedir a un habitatge a un preu raonable. Per tant, són esmenes en si, fins i tot nosaltres creiem que contradictòries. O una altra, vostès volen retirar la bonificació als cotxes antics de la ciutat, però si hi ha gent que, gràcies a Déu, pot anar amb cotxe perquè té un cotxe de fa 25 anys, i si ara vostè li treu la bonificació, el que farà és gravar-lo més, i aquesta persona va amb un cotxe de fa 25 anys o de fa 15 anys perquè no té diners per canviar el cotxe ara, no perquè vulgui anar amb un cotxe de fa 25 anys. Per tant, treure-li la bonificació és antisocial? No, tot el contrari, com vostès volen dir. Escolti, miri la gent que va amb cotxes antics en aquesta ciutat, no ho tenen com una relíquia, no, van amb cotxes antics perquè és el que es poden permetre. I així poden tenir cotxe perquè potser s'han de desplaçar per anar a treballar i no tothom pot anar a treballar amb bicicleta o pot anar a treballar a peu. O vostès demanen que s'ajudi en l'empresa dels autobusos per estimular l'ús del transport públic. No, per estimular l'ús del transport públic no hem de bonificar a l'empresa que ja té un contracte i ja li paguem perquè ens doni el servei. L'hem d'estimular d'una altra manera, el transport públic, ajudant els ciutadans, però no ajudant a l'empresa de transports. És que les seves esmenes, senyor Navarro, són molt contradictòries amb el seu discurs. Per un costat, segons vostè, li hem de fer pagar la crisi als bancs, i per l'altre hem d'ajudar l'empresa dels autobusos perquè és la manera d'estimular que la gent vagi amb autobús. Que no ho veu, que és contradictori entre si. Escolti, que paguin més els bancs pel caixer automàtic, realment, si fa falta, i com s'ha comprovat a altres municipis, nosaltres som molt barats, entre cometes, en aquest concepte en relació a altres municipis, doncs cap problema, actualitzem la taxa, però l'actualitzem això per actualitzar-la, no per fer-li pagar la crisi als bancs. Tampoc vostès facin servir arguments d'aquests tan radicals. Per tant, escolti'm, m'han sorprès algunes de les esmenes i del Partit Socialista, bueno, m'ha sorprès alguna esmena que també ja sabien que no tenia recorregut perquè no entrava dins, doncs, la legalitat que aquest Ajuntament pot fer servir, no? Però, bueno, en aquest sentit,
Nosaltres considerem que aquelles esmenes que s'han acceptat es podien acceptar i milloren les ordenances, perquè tot sempre és susceptible de millorar, estigui pactat o acordat amb qui estigui pactat o acordat. Entenem que n'hi ha d'altres que efectivament no es podien acceptar perquè desvirtuaven bastant certes línies molt clares d'aquestes ordenances, com pot ser el tema d'ajudar aquelles persones de la ciutat amb activitats econòmiques que durant molt de temps veuen afectades les seves activitats per les obres de ciutat, i per tant en aquest sentit nosaltres seguim pensant i considerant que són unes bones ordenances fiscals, que són unes bones ordenances pels ciutadans de Girona, que la congelació dels impostos i l'ampliació de les bonificacions d'aquests impostos és la part més important a tenir en compte, que s'ha regulat tot allò que fins ara no estava regulat i era més discrecional que altra cosa a l'hora d'atorgar bonificacions, i per tant seguirem donant suport a aquestes ordenances fiscals. Moltes gràcies. Miri, senyora Planes, com vostè sap, pràcticament la totalitat dels grups municipals de l'oposició ja vàrem expressar el nostre desacord i sobretot la nostra preocupació per com s'havia dut a terme tot el procés d'elaboració de les noves ordenances fiscals pel 2012. És per això precisament que vàrem valorar molt positivament que la Comissió d'Hisenda ens proposés una ronda amb tots els grups de l'oposició per parlar de les al·legacions presentades. Home, que la reunió es proposés 24 hores abans d'aquest ple ja ens feia pensar que el diàleg que s'oferia molt profund no podia ser. Però en qualsevol cas vàrem pensar que era un pas endavant cap a aquesta transparència tan anunciada però no sempre practicada pel seu equip de govern fins al moment. Senyora Planes, com vostè sap, també el nostre grup municipal es va abstenir a l'aprovació provisional de les ordenances pel 2012. I ja vàrem explicar el perquè. Davant la proposta d'ordenances que es va fer al seu moment i el treball que s'ha fet fins al moment actual per intentar, amb diàleg, més just o menys just, és una qüestió de percepció, però la voluntat ha sigut poder dialogar. I jo ara, repassant els darrers anys, he pogut observar que en 8 anys només es van acceptar 4 al·legacions presentades per Convergència i Unió durant 8 anys. I amb un sol ple, avui, i del Partit Popular, perdó, senyora Concepció Veray, només se'ns van acceptar 4. I avui, en aquest ple, se n'accepten moltes més del que s'ha acceptat durant 8 anys. Senyor Barros, una qüestió de percepció i de ganes. Les ganes del diàleg hi són, i les ganes de poder tractar els temes i negociar hi són. Em preocupa sentir, i ho acaba de dir vostè avui aquí, que quan es van assentar amb la regidora no hi va anar a negociar, sinó només a escoltar. Per tant, aquest diàleg és complicat si un només ve a escoltar i no ve amb la finalitat de poder-ne parlar i posar sobre la taula les qüestions. Per tant, és una qüestió dels dos costats. I si la senyora Planes estigués més tranquil·la o menys tranquil·la, és per un concepte molt clar. Podem parlar de la realitat actual econòmica i n'hem parlat i n'hem debatut moltíssim en aquest ple. Però estem debatent una eina essencial pel futur de l'any 2012, que és l'aprovació de les ordenances. És tindre aquells elements necessaris per poder funcionar. Avui he sentit dos vots contraris a l'eina bàsica de funcionament per l'any vinent. No sé si per un discurs retòric i fàcil de criticar allò que està fent el govern, però s'estan oposant a aquella eina necessària que es veurà plasmada posteriorment en un pressupost que haurem d'aprovar properament. S'han parlat molt de les al·legacions, i ho ha fet el portaveu del Partit Popular, i per tant no hi entraré, però sí m'agradaria remarcar una qüestió. He sentit que la legalitat és un topall. He sentit aquest concepte avui. La legalitat és un marc que ens permet funcionar en democràcia. I les ordenances també és una eina que estableix aquesta legalitat i aquesta seguretat. Hi ha tres qüestions molt importants en aquestes ordenances. La congelació dels impostos i obviar i evitar l'arbitrarietat que hi havia hagut en molts conceptes en els darrers anys. I establir una eina que otorgui legalitat i seguretat en el funcionament. Que no quedi a discreció de ningú prendre una decisió o una altra. I aquest element és molt important. I finalment establir uns criteris d'ingressos. No sé si el senyor gerent té cara de registradora o no registradora, quan es treu o no es treu les ulleres. Però és important el que fa una màquina registradora, que és registrar la realitat del cost de cada un dels serveis. I en el moment actual, que n'hem parlat tots avui aquí, en el moment de crisi, el que convé
és poder mantenir els serveis. I per poder mantenir els serveis, els hi pot agradar més o menys, però s'han de tindre ingressos. I amb la manca d'aquests ingressos no podem mantenir uns serveis que són essencials en el moment que ve, i en aquest 2012. Votar en contra a l'eina que ens permet tindre aquest servei, aquests ingressos necessaris per afrontar aquests serveis que hem de dotar a la societat gironina, ho trobo una mica, permeti'm dir-ho, arriscat. Tampoc entenc que s'aprovi fa un moment sota el concepte de que hem de tindre ingressos i evitar l'arbitrarietat i la discrecionalitat el tema del UAL per part de la CUP i que ara no es vulguin aprovar unes ordenances. Trobo que també és un discurs de caràcter contradictori. Per una banda, se'ns diu que és necessari fer una actuació en coherència davant de la realitat i quan el que estem debatent aquí, que és l'eina bàsica de funcionament pel proper any i que ens dotarà dels ingressos suficients en el pressupost, ens adonem que ens voten en contra. Aquestes ordenances, com es va dir el seu dia, i no repetiré el discurs que es va fer en el ple en el moment que es van presentar, evidentment tenen un segell concret, que és el de Convergència i Unió. I aquest segell, evidentment, el mantindrem i l'hem exposat en aquestes ordenances perquè hi creiem i portem 32 anys intentant introduir aquelles qüestions que nosaltres enteníem que es devien introduir. Evidentment, ho hem fet en diàleg i hem parlat amb tothom, cosa que els darrers anys no es va veure mai. Per tant, des del nostre grup, evidentment, donarem el vot favorable a les ordenances i les modificacions proposades. Moltes gràcies. S'assenyeixi estrictament a l'al·lusió, sisplau. Gràcies. Sí, evidentment, perquè el meu diàleg era amb la regidora i ha aparegut com una falca doncs un altre regidor de l'oposició que ha fet un seguit d'elements que jo penso que obligarien a respondre. Primer de tot, per un element d'innovació, que jo penso que en un moment de crisi qui innova doncs ha de tenir un cert mèrit. Fins ara hi havia govern, hi havia oposició, i ara hi ha l'oposició de l'oposició. Per tant, també, a veure, vostè és jove, i no està malament, siguent jove, que vagi innovant en la política. Com la seva carrera tot just comença, valga'm Déu on pot arribar. Per tant, que quedi això aquí. Segon element, també un cert gelos. Vostè tenia un paper amb molts colors que li vaig veure a la regidora d'Hisenda. Per tant, dic, ai, vostè té el paper que tenia la regidora d'Hisenda, jo, en canvi, no vaig tenir paper. És cert que he dit que va haver-hi diàleg, perquè el diàleg és parlar, per tant, parlar sí, però també m'agradaria tenir papers. Tercer element, perdoni, però és que també és una referència constant el que ha fet la regidora Veray respecte a la meva força política i a mi en especial, i necessito uns minuts, tot i que puguem anar una mica més tard a dinar. Hi ha dos aspectes que sí que... Perdoni, li deia perquè abans jo voldria que la regidora fes una contesta primer a totes les interpretacions que se l'han fet, que em sembla que és el que interessa a la majoria de la gent, i li demanaria que s'assenyís molt estrictament el que són les al·lusions personals. Tindrà un torn després, evidentment tan ampli com necessiti, per parlar de les ordenances. Gràcies. Entenc, ara vindria allò de m'ha tallat el fil. En tot cas, com el fil reprendrà, doncs li deixo a les seves mans la moderació d'aquest ple, com una posició d'una altra manera. No li estava dient la paraula, li estava aclarint que s'assenyís estrictament a l'al·lusió perquè després tindrem temps de tornar, de continuar el debat polític entorn de les ordenances. No li deia pas que deixés de parlar. Com molt bé el senyor Lloris ja ha dit, en el tema de les bicicletes i de les motos, jo sí que m'ha fet referència a que nosaltres hem tingut en compte el cost del servei, perquè per nosaltres és el mateix, en principi el mateix preu que la grua s'emporti un cotxe com que s'emporti una moto o una bicicleta. Però tot i així ens comprometem a estudiar la seva sol·licitud en quant a les bicicletes, entenc, i si cal, bueno, es faria la modificació pertinent. Ens comprometem a estudiar-ho per part del govern. Quant als captadors tèrmics, bé, respecte als captadors tècnics, en la gestió d'aquests anys hi ha hagut bonificacions i amb aquestes bonificacions s'ha pogut observar que en alguns casos els imports de les bonificacions excedeixen al de la instal·lació.
I una cosa és incentivar-la i l'altra és finançar al 100%. Fins i tot que suposi que una font d'ingressos fiscal per a qui l'instal·la. Així, per exemple, habitatges que paguen 3.000 euros d'IBI, la bonificació és del 50%. Durant 5 anys comporten 7.500 euros d'estalvi fiscal. Import molt, en molts casos molt més alt i molt superior al cost de la instal·lació. Pel que fa a la celebració de matrimonis, bé, no només les dones de neteja són les que, bueno, que si tiren flors o han de venir, sinó que se contracta una hostessa. Es contracta una hostessa perquè vingui a fer el servei. Sí que és veritat que els regidors no cobrem i no hem de cobrar, però sí que es contracta una hostessa i aquesta hostessa se l'ha de pagar. I es considera per part del govern injust que siguin els altres ciutadans de Girona qui tinguin que pagar un cost per un servei que realitza, bueno, unes persones en concret. Pel que fa a la CUP, que me parla dels pisos desocupats. Bé, pel que fa als pisos desocupats, què s'entén per pis desocupat? Vull dir, és algo que s'ha d'estudiar molt bé, que potser sí que s'hauria de mirar en un futur i s'ha d'estudiar bé, però que també hem de tenir en compte què és el que entenem per pis desocupat. Per tant, creiem que sí que sabem que altres municipis ho tenen, han acceptat aquesta, bueno, ho tenen en les ordenances, però que no ho han aplicat mai. Per aquesta raó nosaltres ho hem desestimat. Bé, pel que fa al Partit Socialista, referent a l'arrodoniment. Bé, nosaltres, vostè diu que hi ha taxes que les hem pujat a preus molt més que el 3%. He entès que aquesta era la pregunta que me feia. Bé, vostè sap que es fa, pel que fa a l'arrodoniment, totes les taxes s'arrodoneixen als 5 cèntims d'euro. Perdoni, sinó quan, no em referia a l'arrodoniment, que ja en vam estar parlant, sinó a l'utilització d'equips municipals. L'exemple que vàrem posar al ple en concret era el del Centre Cultural de la Mercè. Sabem que s'ha modificat la forma de calcular-ho, ho vàrem calcular la seva utilització per part de qualsevol associació, com es feia fins ara, com es faria amb les noves ordenances, i ens sortia un diferencial d'un 160%. Aquest és un cas concret, però en general a l'utilització de... Referiu a l'arrodoniment de... Val. Pel que fa, bueno, sí que és veritat que s'han incrementat alguns d'aquests preus, però també és veritat que hi ha una taula de bonificacions on les associacions i diferents entitats es poden acollir a aquestes bonificacions. Per tant, l'increment ja no és el que vostè ens diu. Pel que fa a les piscines, només li voldria dir que, bé, nosaltres sí que hem fet un petit augment, però és 10 euros a l'any. Són 10 euros a l'any per tota una família. Vull dir, pensem que 10 euros a l'any per tota la família tampoc no repercuteix tant en la família i a nosaltres sí que ens és uns ingressos, però també ens produeix un costos de servei. Llavors, vostè també ha fet al·lusió bueno, de la taxa dels 260 euros. Jo només voldria dir-li que l'any 2009-2010 sí que hi havia aquesta taxa. El 2011 és veritat que bé, no se sap per què no hi era. A nosaltres se'ns ha comunicat que, bueno, que tampoc tenien l'ordre de que no sabem per què hi era. De totes maneres, ens deien que no ho aplicaven mai a les entitats. Per tant, si no ho aplicaven, estaven fent una irregularitat, perquè si hi ha una taxa és perquè s'apliqui. Llavors vol dir que de manera arbitrària, sense signar convenis i sense res, doncs no aplicaven res, tenien una taxa i no l'aplicaven. Per tant, nosaltres, què diguem? Tenim una taxa i fem bonificacions i que les coses es facin bé i de manera arbitrària, igualtat per tothom. Respecte...
respecte a la pregunta que ens ha fet de l'ajornament, bé, nosaltres, és una altra taxa que no estava, regulat, sí que es feien ajornaments extraordinaris, però nosaltres el que hem pretès una vegada més és regular una situació que fins ara era arbitrària. Per tant, nosaltres hem establert un criteri, que és el que hem intentat fer amb totes aquestes taxes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Planes. Abans de donar-los la paraula als diferents grups, com que vostès en aquest torn doncs, determinaran el sentit definitiu del vot a la llum de les explicacions de la regidora, jo m'atreveixo a formular-los algunes reflexions més, especialment en els grups que encara no han decidit el vot o en els grups que han decidit ja directament votar que no perquè s'ho repensin. D'entrada voldria agrair al Partit Popular el suport en, aquestes ordenances, el treball que d'entesa que hi ha hagut en un àmbit que hem entès conjuntament que era vital pel període que s'enceta a la ciutat i en el país, ha subratllat una cosa que no hem de perdre de vista i que els ciutadans ara es podem enverdissar molt si en el cas dels casaments pugem, no pugem, però en realitat allò important i rellevant és una congelació d'impostos que és el que els ciutadans de Girona estaven esperant. Per tant, i un segon element que crec que és transversal, que potser insuficient, potser d'aquí un any l'aplicació ens dirà allà on ens podem equivocar o podem millorar, però que hi ha un intent seriós de posar ordre a l'arbitrarietat. Senyor Lóriz i senyor Navarro, el tema del ple, vostès ja saben com ha funcionat i el marge era el que era, i si volíem complir amb la publicació doncs, teníem poques opcions. Jo els agraeixo a tots l'acord per fer-ho aquestes hores, però efectivament comparteixo amb vostès que no és la millor hora per fer un plens i sempre que ho puguem evitar, i si ho podem evitar sempre, doncs millor. Vostè ha fet entre dos o tres suggeriments, suposo que per acabar de decantar la seva decisió de vot, un en relació a les bicicletes, que ja el va fer en la seva intervenció inicial. A veure, estic d'acord que podem estudiar el que vostè diu, és veritat. Primer, que es tinguin clar que retirar una motocicleta i un vehicle té tant o més cost retirar la moto, perquè és més difícil d'enganxar a sobre del carro i demana més hores, i per tant, si analitzéssim bé els costos totals, una moto ens surt tant o més cara que un cotxe, però probablement tingui raó amb les bicicletes. Per tant, estudiem, estic convençut que és un tema fins i tot de la primera mesa de mobilitat de la taula de mobilitat que en podem parlar, i estic d'acord que si hem de fer rectificacions aquí, no ens hi tanquem en banda. Li he de dir, però, i per això m'he fet baixar el document, perquè aquest matí hem tingut consell de TMG Grues i el senyor Feide, que ens hi ha acompanyat, dir-li que si bé la grua aquest any 2011 va tenir una activitat pel que fa a turismes i remolcs de 9.605 actuacions, 9.605, que és una baixada de gairebé el 6% en relació al 2010, bicicletes en va retirar 78. D'acord, que potser ens hem de mirar, però l'efecte sobre el conjunt de gent que si es retira la bicicleta és perquè, com deia la senyora Veray molt bé, incompleix una normativa, és un efecte relativament dimensionat. 78 bicicletes contra pràcticament més de 9.600 actuacions amb cotxes. Però bé, estic d'acord i em sembla que ens podem comprometre a estudiar una bona proposta perquè ajusti efectivament el cost del servei a la taxa que es cobra. El senyor Navarro, en fi, jo lamento el sentit del seu vot perquè ell dirà que és un diàleg justet, que no hi ha hagut negociació, això no és cert, en tot cas no li haurà satisfet o no haurà pogut veure que hi ha possibilitat d'acord, però la voluntat d'acord vostè sap que hi és i hem acceptat, diguem, algunes esmenes seves i no pas menors. Les altres, les que no les podem acceptar, em sembla que queda clar que per raons tècniques no es poden acceptar i per tant no me les computin el saldo negatiu. Entengui que la part d'acord que li hem estimat sense... Fixi's que no li hem demanat res a canvi, no li hem demanat ni que s'abstingui. Hem entès que podíem arribar a un acord i ens semblava que era lògic que davant d'unes ordenances que en el seu conjunt em sembla que són molt bones, si els haguéssim, havent-te'ls acceptat, perdó, algunes de les seves propostes, em semblava que com a mínim
podien comptar amb la seva abstenció. Lamento que no sigui així, i en tot cas estic la consciència ben tranquil·la que no és pas per la nostra causa que vostès s'abstenen. Ho hem intentat i no ens n'hem sortit. Miri, trobarem altres ocasions segurament per poder continuar col·laborant. I finalment, senyora Paneque, el procés d'elaboració de les ordenances és el que pertoca fer, no és massa diferent, diria que és sensiblement millor del que hem tingut fins ara. Per tant, potser encara som lluny de l'ideal, no li diré que no, però hem millorat molt i en canvi vostès troben amb això un motiu més per votar no abstenció sinó en contra. Vostè ha fet molt d'èmfasi amb el tema de la piscina i amb el tema de que si, en fi, ajudem, no ajudem prou i si tenim aquesta dimensió social del que ens costen les coses. Miri, d'entrada, si tinguéssim aquesta actitud que vostè creu endevinar rere el cas concret de les piscines, no tindríem, per exemple, la girocleta. No la tindríem, perquè el que recaptem en relació al cost és tan desproporcionat que l'hauríem de tancar si tinguéssim el criteri que vostè endevina, que no el tenim. Però li diré en concret de la piscina, senyora Bosch, en concret, en relació a la piscina, li diré que efectivament hi ha una puja, però vostès la van pujar l'any 2011, un 10%. Cert, el 2010, un 0%, però el 2009, un 10%. És a dir, en els darrers 3 anys vostès van pujar un 20% a les famílies. O sigui, no és fàcil l'argument ara de que nosaltres pugem una quantitat, que ja li ha dit la regidora, de quin import estem parlant, per poder neutralitzar l'efecte, que sí que és rellevant, de bonificació en alivi a les famílies nombroses. Finalment, només una cosa perquè vegi que tenim voluntat de complir allò que votem a les mocions. En relació al dret a l'habitatge, hi ha moltes maneres de complir, de satisfer l'expectativa que deia la moció. N'hi ha moltes, i hi seran. No digui que pel fet que tècnicament no puguem fer una sèrie de bonificacions, no poden ser-hi d'una altra manera. I no... Complirem l'esperit de la moció amb el seu fons i la seva forma, però no negui la possibilitat que puguin existir altres línies d'actuació d'aquest Ajuntament, en particular en relació a les compravendes en la dació en pagament, perquè no puguin repercutir negativament a les famílies. Tenim l'interès de buscar solucions i li dic que estem oberts a la col·laboració per trobar les fórmules que estem estudiant, que esperem portar a ple en relació a aquesta qüestió. Però vull dir que no vegi ara en el fet que no li hem acceptat una esmena un tancament de porta a una moció que fa efectivament pocs dies vam aprovar tots conjuntament. Veiem amb la negociació. Penso que forma part de les atribucions que tenim i que sempre és bo amb temes com el que estem tractant que el ciutadà percebi el màxim de consens, ja que tots els ciutadans, pensin com pensin i votin el que votin, hauran de pagar els impostos i les taxes. I per tant jo penso que els grups d'oposició hem de fer un esforç per pactar, però encara l'ha de fer més gran els governs. I sobretot quan els governs no tenen una àmplia majoria. No tenen una àmplia majoria. Però vostè ha dit una cosa que per mi és molt important. Diu, el més important del que fem és congelar impostos. Per tant, el més important del que fan és el que ha fet el govern anterior els últims 3 anys. Està bé. I per això, com hi ha aquesta continuïtat, la meva voluntat de poder arribar a acords, ja que en el gruix, els impostos, estem d'acord que era un sacrifici l'any passat i l'anterior i ara ho és tant o possiblement més. Per tant, aquest és un element. Per això jo no m'he referit tampoc a totes les meves esmenes. S'hi ha referit a altres grups, ho agraeixo, un xic esbiaixat, però jo m'he referit, ja que una de les negociacions que vam fer, perquè vam estar negociant, vam estar parlant, i doncs, avui quan se me trucava dient, mira, doncs, en aquesta s'està d'acord, m'ha importat una alegria. I per això avui, en lloc de fer un discurs més genèric, i més impostat, i més, com ho diria jo, més enfadat, també he volgut usar unes paraules retòriques més desinhibides, perquè penso que també un tema com aquests és important. I he demanat, anava a dir 3 desitjos, no sé si això és la làmpara, però 3 desitjos, de veritat 3 desitjos,
Per cert, la màquina registradora que jo veia en les ulleres del senyor gerent era la màquina, però l'important no és la màquina, és el que hi ha dintre. I per tant, el més important és el que hi ha dintre, que és el que ara estem discutint. I per això hi havia tres desitjos. El primer, que penso que era raonable, que era una transaccional, situar al 34% les bicicletes. A veure, sí, créixer, és cert, però bastant menys que el 140. I d'acord, com ho diré jo, discutim el tema, però no amb el 140 pagant-lo el dia 1 de gener. Discutim el tema pagant el 34. Pensava que era una aproximació. Les transaccionals són aproximacions. Segona qüestió. Jo no deia el que no comparteixo. Jo no comparteixo que la gent amb 3.000 d'IBI encara en surti beneficiada. No ho comparteixo. I per tant, òbviament, la reflexió em va disminuir a 1.500. Deia, no, disminuïm el que, per molt que sigui, i el màxim que posés el 50%, de cap manera el resultat del 50% serà un enriquiment, diríem, indegut. Per tant, jo volia aquesta segona reflexió. I la tercera sí que és molt, molt especial. Jo he fet números i com a màxim són 20.000 euros. Com a màxim són 20.000 euros. I no li traiem els diners a la gent que passa pel carrer i ja està casada, tot i que sempre pot tenir una segona oportunitat, ja està casada, o és soltera i li traiem un euro perquè un altre aquí tiri arròs. Ah, no. Senzillament, dels diners que té l'Ajuntament, que en té per molts àmbits, destinem doncs uns diners, que és mòdic, a una tradició, i les tradicions no totes són dolentes, a una tradició d'aquest Ajuntament, per la qual les persones que tenen, una d'elles és de Girona, té el casament gratis. Bé, gratis no, té, en tot cas, l'ofici gratis en aquest centre. Aquestes tres abstencions portarien a nosaltres a l'abstenció. No el voten contra l'abstenció, que sempre és un element més a prop que no l'altre. Jo insisteixo en aquesta qüestió i espero, en tot cas, una resposta més oberta. Si no, si la resposta és ens ho estudiarem, doncs quan estigui, bueno, ens ho estudiarem o ja ho revisarem en el futur, doncs a les properes ordenances, a les properes, potser canvio de vot. Però en tot cas, com ara és a partir de l'1 de gener, jo voldria que aquests elements pogués haver una resposta més favorable perquè el meu vot fos l'abstenció. Moltes gràcies. El senyor Puigdemont, tot i que tinc un petit dubte que no sabia ben bé qui haig de respondre, si el senyor Puigdemont, si el portaveu de Convergència o la recentment estrenada portaveu de l'equip de govern, perquè la senyora Veray, quan m'estava renyant, jo tenia la sensació que m'estava renyant el propi equip de govern. Per tant, no sé si és que ara Convergència té dos portaveus o, bueno, hi ha un petit intercanvi de papers, però és igual. Respondrem al senyor Puigdemont. A veure, nosaltres ja hem manifestat el sentit del nostre vot, que ja som conscients que a vostès no els hi agrada, nosaltres mantenim el nostre vot negatiu, però això no implica de cap de les maneres que aquest vot negatiu hagi de ser sempre negatiu en tots els temes. Nosaltres ja hem manifestat altres vegades voluntat d'acords amb determinats temes i quan s'escaigui i es doni el cas, doncs nosaltres, evidentment, estem disposats a parlar del que sigui. Bàsicament, en podíem extendre molt, ara tornar a debatre això, però crec que no, ja n'hem debatut tots, tothom ha manifestat les seves opinions, les seves opcions. Nosaltres no compartim el principi de la congelació d'impostos i això per nosaltres és un element molt important que en bona mesura doncs, decanta el sentit del nostre vot. Ara sí, parlaré amb el senyor Ribas, portaveu de Convergència. A veure, nosaltres tenim la sensació que aquestes ordenances fiscals, encara que vostès diguin que no i que hi ha hagut voluntat de diàleg i de negociació per part de vostès, pensem que han arribat precuinades. És com allò, com una safata de canelons que ara aquests dies de Nadal es va comprar a la rostisseria que ja ve mig feta, que s'ha de posar en el forn i que s'escalfa. Creiem que les ordenances una mica han seguit aquesta metàfora. Bueno, tampoc continuaré ara amb aquest tema perquè a l'hora que és, suposo que tots uns canelons ara vindrien molt bé ara a aquesta hora. A veure, nosaltres creiem que aquestes ordenances fiscals no incorporen amb prou èmfasi el concepte de progressivitat, que per nosaltres és molt i molt important. En bona mesura això també decanta el sentit del nostre vot. I dir-li que nosaltres, pel que fa al tema dels guals, hem manifestat per què els hi donàvem suport, però haver manifestat el nostre suport en aquesta ordenança concreta,
aquesta qüestió concreta no implica necessàriament haver de votar també favorablement la proposta d'ordenances fiscals que vostès fan. I no hi ha cap contradicció en això. Són dos temes diferents i ja està. Llavors, senyora Veray, vostè abans em preguntava o insinuava que nosaltres havíem, diguéssim, per dir-ho d'alguna manera suau, esvalutat a les entitats en tot aquest tema. Bé, en tot cas, les entitats són adultes, són madures, saben llegir, i jo sí que lamento que avui no puguin ser aquí per poder-se expressar elles i que elles mateixes li responguin. Després també, esclar, m'ha donat la sensació que, bueno, sembla que vostès no han presentat cap esmena, que directament han votat la proposta inicial de l'equip de govern, i suposo que això, doncs, és el que els hi ha donat tant de temps per poder llegir les esmenes de tots els altres i renyar-nos a tots, especialment a nosaltres. No? Suposo que era aquest el tema. I res, només una petita qüestió sobre el tema dels pisos, podríem aquí ara estar debatent i no ens posaríem d'acord, evidentment, però res, un petit matís sobre el tema dels pisos, els pisos buits, les bonificacions, els promotors que volen fer promocions de lloguer d'habitatge social. Només dir que de pisos buits n'hi ha moltíssim i que hi ha dades que diuen que per cada 100 pisos buits hi ha una persona sense sostre. Per tant, pensem que cal insistir en aquest camí més que no pas fer pisos. Moltes gràcies. Entendre molt bé què és arribar a un pacte o arribar a un acord, i llavors s'utilitzen paraules com precuinat o... Man, efectivament que no hem presentat al·legacions, perquè és que vam arribar a un pacte i a un acord i no ens en vam amagar. És que el vam explicar públicament tant Convergència i Unió com el Partit Popular. Per tant, no era una proposta del govern, les ordenances fiscals que van arribar en aquest plenari era una proposta de l'equip de govern amb el Partit Popular, les ordenances que van arribar en aquest plenari. I em sembla que vam ser molt sincers i molt transparents, i cap ciutadà pot dir que no es va enterar de que havíem arribat a un acord. Per tant, parlen molt de diàleg, però de veritat que començo a pensar que no saben ben bé què és pacte o acord. I jo ho he dit abans, el Partit Popular compleix els seus acords, compleix la seva paraula, vam arribar a un acord i a un pacte, i efectivament el portarem fins al final. El senyor Loriz deia que jo faig d'oposició de l'oposició. No, escolti, jo defenso l'acord. A l'acord i al pacte. I defenso, per tant, les ordenances fiscals que avui s'estan debatent. I crec, senyor Loriz, vostè ara és el primer que parla, i per tant, això jo crec que li està costant una mica acostumar-s'hi, perquè, clar, quan és el primer no pot contestar ningú, quan és el tercer ja té dues persones que han parlat davant seu i, per tant, pot fer-hi referència, i per això faig tanta referència al que diu vostè, perquè precisament és un dels que en parla abans que jo. Però és veritat, no és fer oposició de l'oposició, i torno a insistir, nosaltres no ens hem amagat, vam arribar a un acord, vam arribar a un pacte, el vam explicar, i per tant el que he fet jo avui aquí ha sigut defensar aquest acord i aquest pacte, al qual el Partit Popular va arribar amb Convergència i Unió, i a més ho he fet perquè crec, i ho he dit, que aquestes són unes bones ordenances fiscals, perquè crec, i ho he dit, que la congelació dels impostos avui no és la mateixa decisió presa fa dos anys o fa un any, perquè la situació en aquell moment era difícil, però ara encara ho és més. Per tant, crec que aquest era un tema que s'havia de ficar també avui en valor i s'havia de parlar, perquè és molt important pels ciutadans, perquè malgrat el grup de la CUP, i ara el senyor Navarro ho ha dit, els altres crec que sempre hem coincidit en que la congelació d'impostos era molt important en la situació en la que estem. Amb el tema dels gelos no hi puc fer res, senyor Loriz, ja em sap greu, espero que no els provoqui jo aquests gelos, però per tant, en aquest sentit no puc dir-li res més, i jo simplement insistia en això. Són unes bones ordenances pels ciutadans, són unes bones ordenances pels gironins. Efectivament, segur que hi ha coses susceptibles de ser millorades, jo també ho he dit abans, sempre n'hi havia abans de que presentessin les esmenes, algunes han millorat. Ara, per què he parlat de les esmenes presentades? Home, doncs perquè en funció d'aquestes esmenes també Convergència i Unió hagués pogut dir, escolti, trenquem el pacte, no? O l'acord, perquè hi havia unes línies estratègiques marcades en aquestes ordenances fiscals i pactades Convergència i Unió al Partit Popular, que alguna de les esmenes que algun grup ha presentat, si hagués sigut acceptada, hagués trencat aquesta línia, i per tant, en aquest sentit, crec que avui jo no he fet d'oposició, sinó que he defensat la posició del Partit Popular en relació a aquestes ordenances fiscals. I només per acabar, senyor
Navarro, jo no he parlat del seu grup quan m'he fet referència a l'associació. El tema de les associacions, si vostè s'ha donat per al·ludit, és vostè. Jo he parlat de grups municipals en general i no he volgut, ni ho he fet, i a més he sigut molt curosa en acusar cap formació política concreta. Si vostè s'ha donat per al·ludit, vostè sabrà per què. Gràcies. Un parell de puntualitzacions. Una sobre el nombre d'al·legacions estimades. Jo crec que si el senyor Ribas ens hagués parlat del percentatge d'al·legacions estimades, no hi hagués hagut gaire millora, perquè miri, el que hem fet és presentar un nombre molt important d'al·legacions, perquè nosaltres, els hem dit moltes vegades, treballem pel bé de la ciutat, i pel bé de la ciutat hem fet una revisió exhaustiva de les tasques, de les taxes, i per tant hem presentat un nombre d'al·legacions molt superior, i si no, compari, demani els documents d'altres anys i compari, molt superior a les que s'havien presentat anteriorment. Algunes, miri, en el document que ens passen per aprovació del ple, ens agraeixen fins i tot, agraint a la reclamant, o sigui el PSC, el seu esforç en la revisió de l'extens document de les ordenances per ajudar a la seva millora. Per tant, perdoni, però parlem de percentatge d'al·legacions estimades i d'importància o de, diguem-ho així, del grau de rellevància que tenen les al·legacions estimades. Doncs miri, les que ens han estimat és evident, i jo crec que això ens posaríem d'acord ràpidament, de que no són les més rellevants. Alguna és, per exemple, que nosaltres hem detectat un error aritmètic i que vostès ens estimen l'al·legació perquè hi havia un error aritmètic en la formulació de la taxa. Per tant, posem les coses en la seva justa mesura. Sobre el diàleg, mira, el concepte que tenim nosaltres de diàleg i de negociació és un concepte clàssic. Per tant, un diàleg en què les dues parts s'expressen i van aproximant amb la lògica de cada una de les parts les seves posicions. No ha estat aquesta la situació, ha estat una conversa informativa. L'agraïm molt, li hem agraït abans, però el nostre concepte de diàleg és més clàssic, i per tant, doncs, en aquest sentit, el que vostè pot trobar en qualsevol explicació de l'oratòria clàssica. I sobre el tema de la girocleta, comentar-li simplement que evidentment vostès poden fer el que vulguin, però que el que vostès portaven en el seu programa electoral no era exactament reduir ni la quantitat ni la qualitat de bicicletes de la girocleta. Només recordar-li que, evidentment, poden fer el que vulguin, però tenen un cert compromís amb la ciutadania. Val, molt bé. Sobre les ordenances pròpiament. Miri, evidentment que hi ha unes línies bàsiques que segueixen allò que s'havia anat fent en els darrers anys. La continuïtat de la congelació dels impostos ha estat destacada per part de tots els grups. També la continuïtat bàsica de l'estructura d'aquestes ordenances. El que passa és que a nosaltres les innovacions que s'introdueixen no ens agraden, i els hi hem explicat molt clarament per què no ens agraden. Bàsicament perquè van en la línia contrària dels que vostès diuen, o sigui, per enèsima vegada ens diuen una cosa i fan exactament la contrària. Jo els hi poso només un exemple. Ens diuen que són unes ordenances per evitar l'arbitrarietat, i per nosaltres consagren l'arbitrarietat, la deixen negre sobre blanc, perquè ja ens explicaran, que encara no hem aconseguit que ningú ens doni una explicació mínimament raonable, perquè si la grua actua en un carrer, se li aplica una taxa, i si actua en un altre carrer se li aplica una altra. Escolta, si això no és arbitrarietat, què és? És una arbitrarietat perfectament recollida ja en el text de les pròpies ordenances. Per tant, miri, nosaltres ho veiem diferent de vostès. Ens sembla que fan exactament el contrari del que estan dient que fan. Igualment amb el tema de la dació en pagament. Vostès al·leguen que això no és legal. Miri, com que hi ha ajuntaments que ho estan fent, segurament deuen poder trobar la fórmula legal que aquests altres ajuntaments que ho estan fent estan aplicant. I per tant, el que els demanem és que, donat que tenen un staff d'assessors i de persones, doncs, que els hi donen els seus serveis per poder fer bé totes aquestes feines relacionades amb els temes econòmics, mirin com ho han fet aquests altres ajuntaments que ho fan,
i apliquin mesures similars en aquestes que ja s'estan aplicant amb d'altres bandes. El mateix els hi diria pel que fa a les bonificacions amb el tema de les energies renovables. Mirin, com que el que proposàvem, que vostès ens diuen que se'n va de la legalitat, ho estan fent d'altres ajuntaments i nosaltres no tenim cap dubte de que la majoria d'ajuntaments, i per exemple, no sé, ara em deien el de Mataró, no? És un d'aquests ajuntaments que estan establint algunes de les mesures que nosaltres els hi proposàvem en el sentit de les renovables, doncs miren el que fan i simplement doncs, es tracta de fer el mateix. No? I en el sentit doncs, de la crisi i de si, per exemple, la taxa dels casaments i aquests 20.000 euros posen en crisi les finances municipals, miri, són un 10% del que ha costat el lloguer dels llums de Nadal, que és un altre cas, exactament igual que vostès diuen, no volem que tots els ciutadans paguin allò que després afecta només a uns quants. Miren, no tots els carrers tenen llums de Nadal i vostès els hi ha semblat molt bé que entre tots lloguéssim llums de Nadal per valor de 200.000 euros. Amb un 10% d'aquest valor, vostès haurien pogut mantenir aquesta bonificació en els ciutadans de Girona pel que fa a la taxa dels casaments. No em reitero amb tots els arguments que ja els hem donat anteriorment i que la senyora Pànic els ha donat doncs, molt extensament, però de moment doncs, no ens han donat motius per canviar el sentit del nostre vot. Esperem que l'any que ve sigui així i si és així doncs, els votarem en una propera ocasió a favor amb molt de gust. Moltes gràcies. Senyor alcalde, estem molt contents que els agradi el concepte clàssic de diàleg, perquè han sigut molts anys esperant que calés aquesta idea. Sigo molts anys esperant des de l'oposició que hi hagués almenys un criteri d'entendre que el diàleg té un concepte clàssic i que hi ha de ser-hi. Ho hem intentat fer. És una qüestió de sensacions, torno a dir-li tant a vostè com al senyor Navarro, jo crec que és una qüestió de sensacions. Doncs havent captat que la sensació no els hi acaba d'agradar, buscarem aquella via de que s'hi sentin més còmodes o còmodes quan els oferim aquest diàleg que des del programa electoral, des del moment que l'alcalde assumeix el càrrec, va posar de manifest que era un dels pilars bàsics d'aquests 4 anys que entestarem el govern d'aquí a l'Ajuntament. No sé què venia el de les girocletes, m'he quedat una mica descol·locat, però es va anunciar darrerament en un ple que hi ha 2 estacions més de girocletes. No, és que ara no sabia què venia, no sé si parlàvem de les piscines, de les girocletes, i m'he perdut una mica. Només recordar que en l'últim ple se'ls va comentar que en el primer trimestre de l'any vinent s'instal·laran 2 estacions més de girocletes. No sé si anaven per aquí o no anaven per aquí, però recordar només aquesta idea que s'ha parlat en un ple. A pesar del que ha dit la senyora Berai, del cuinat o recuinat, senyor Navarro, el farcit dels canelons és l'idea que un té i el pilar de les seves concepcions i valors de partit. I Convergència i Unió en té uns. I aquest és el nostre farcit. I aquest farcit és el que apliquem a l'hora de dibuixar les ordenances, perquè és el que creiem. I llavors, evidentment, hi ha aquest farcit. Però necessitem que algú ens hi ajudi. I si la beixamel té més bon gust o menys bon gust, evidentment depèn de que algú hi vulgui participar. I pararé, perquè sí, ens entrarà tots una mica la gana, però vull que entengui que a mi m'agradaria o ens agradaria que algú hagués col·laborat més amb aquesta beixamel. En definitiva, el diàleg ja ha sigut i la proposta hi és. I torno a recalcar una qüestió molt important. No només és la baixada d'impostos, és establir uns criteris de legalitat i evitar l'arbitrarietat que hi havia hagut durant molt de temps. I crec que és un pas molt important que hauria de fer reflexionar sobre el vot que s'han de fer en aquestes ordenances. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Senyor Loriz, jo l'oferiment que li faig, si vol, pot anar una mica més enllà. Dues coses, a veure si l'acabem de convèncer que ens faci almenys una abstenció de confiança. No li dic, ja no li demano tot el vot a favor, però almenys una abstenció de confiança. La primera és, mira, els casaments, si veiem que d'aquí un any els casaments han anat molt a la baixa, i això ha sigut un element dissuasori, escolti'm, estic disposat a revisar-ho. Estic disposat a revisar-ho. Però sàpiga que no és una qüestió de que això alteri o no les finances municipals. En tot cas, hi ha hagut coses en el passat recent que sí que les han quebrat de manera important, les finances municipals. Això no és una qüestió, diguem-ne, de posar una mica de criteri en un tema que em sembla que no és un
un esforç excessiu i em sembla que és correcte. Però l'oferiment de veritat que li vull fer de fons té a veure amb relació a les bicicletes. I dic, és una mica just ara decidir si ha de ser un 34 o ha de ser el que sigui, però sí que ens comprometem i li asseguro que no hem de deixar passar massa temps, que revisarem el que calgui d'això i que si s'ha de fer efectes 1 de gener, ho farem efectes 1 de gener. I per no precipitar-nos ara en una solució tècnica que ara no sabem si ha de ser del 34 o del 40 o del 30, per no ara improvisar un guarisme que no hem acabat d'afinar i que seria més fruit de la sensació, mira, ni tu ni jo a la meitat. No, mirem-ho bé i en tot cas el que decidim, jo estic convençut que hi ha espai per decidir, fem-ho amb efectes 1 de gener. I ja tindrem la precaució que d'aquest volum de bicicletes en retirades, que no és molt, de moment, i esperem que continuï així, doncs els interessats advertir-los degudament sobre el respecte. Si els sembla, doncs... Sí, senyor Loriz. Sí, a veure, primer de tot, agrair el darrer esforç, però jo penso que és insuficient. És a dir, torno a repetir que he donat 3 desitjos, aquests 3 desitjos eren modificacions substancials de la proposta, he deixat altres coses al tinter, i per tant, en aquests 3 desitjos i aquesta solució hi hauria, doncs, el canvi. I una última cosa que sí que jo també li agrairia al portaveu i a vostè mateix. Quan parla d'arbitrarietats, vostè n'ha dit una que jo, per exemple, em vaig disculpar quan estava al govern. Una de grossa, que em va preocupar molt. Si n'hi ha alguna més, digui'm quina, perquè si me toca a mi, l'assumiré. Això és important, perquè si no, no és bo deixar anar que els governs anteriors eren molt arbitraris. Bueno, en què? I en què? I aleshores cadascú ha d'assumir la seva responsabilitat. Això és important perquè, si no, aquest clima que tenim, jo penso, de respecte i de anar bé, s'enrarirà. Perquè a ningú li agrada que després d'anys de servei públic, d'estar ocupant aquest escó o en el govern, se l'acusi, no en concret, d'arbitrarietats. I per tant, si hi ha alguna arbitrarietat concreta que se me digui, perquè si respon al que jo he pogut fer, ja li vaig dir a una moció de la CUP que si havíem de donar responsabilitats i explicar davant de la societat què havíem fet, doncs jo me sentia molt orgullós del que havia fet i que per tant, si havia fet coses malament, les assumiria. Això és important perquè ens queden encara 3 anys i escaig de treballar junts, o passem pàgina o posem la llista, i si hi ha la llista actuarem en conseqüència.